dia i benvinguts a la quarta edició del concert de Santa Cecília, que té lloc, com a cada any, a l'aula de música. Aquest any cantarem i tocarem Santa Cecília. I com és que en tants anys només es fa un concert en Santa Cecília? Sabeu qui és Santa Cecília? Aquesta santa és la patrona dels músics, perquè va morir cantant. Enguany hem preparat per a vosaltres un conte musical sobre un personatge molt important, que li deien Ramonet. Algú de vosaltres sap qui era Ramonet? No? Jo no ho sé. Mireu si este llaurador va ser important, que la seva dona li va escriure una cançó i moltíssima gent d'avui sap cantar-la. Ramonet, si vas sola, porta figues, Ramonet, si vas sola, porta figues i albercocs. Coneixeu aquesta cançó? Un poquet sí. Voleu aprendre-la? Heu de repetir després de mi. Atenció. Escolteu, que la va cantar abans. Ramonet, si vas a l'hort, vinga va, repetiu. Ramonet, si vas a l'hort, Porta figues, porta figues. porta figues, porta figues. Ramonet, si vas a l'hort, Veure ara? Ramonet, si vas a l'hort, porta figues i albercocs. porta figues i albercocs. Molt bé. A veure, ara tot el que va. Veure, la cançoneta sencera per a que ajudeu. No, és que hemos tenido que ajudar després per a cantar, perquè ells van a tocar i vosaltres teniu que cantar també aquesta cançó. Ja se l'ho après? Va, doncs anem a repassar-la tota sencera, a veure què passa. Una... Vinga, Damaris, no, que queda més bé. Tampoc ja està. Vinga, canta-la sencera, Damaris, una. Conta tu. Jo? Sí, conta dos, una, dos i tres. Una, dos i tres. Ramonet, si vas a l'hort, porta figues, porta figues. Ramonet, si vas a l'hort, porta figues i albercocs. Estigueu molt atents perquè us anem a contar el conte de Ramonet. Fa molts anys, en un molt proper del poble d'Almassora vivia el tio Ramonet, un llaurador d'estabants que treballava la seva vaca i les seues mans. Allí només escoltaven els pardalets. I també els animals que hi havia en el corral de la casa, un gos, un gatet, un pollastre i moltes gallines. I de vegades també s'escoltava el fort soroll de la canderola, un tramvia a vapor que anava de Castelló a Almassora tots els dies. Ramonet vivia en la seva dona Conxeta, a la que li agradava tant cantar com a Santa Cecília. En canvi, a Ramonet el que més li agradava era menjar una recepta de caragols que cuinava Conxeta, al mateix temps que cantava. Podeu esperar un momentet que anem a canviar-se per a cantar-vos una altra cançó? Molt bé. El sol i arribava la nit, en aquella casa on vivien Ramonet i Conxeta no hi havia ni llum, ni televisió ni ordinador. Encara no s'havien inventat. Però Conxeta encenia un ciri i llegia. Ramonet, en canvi, no sabia llegir, perquè no havia anat a escola, el pobre. Des de ben xicotet havia estat ajudant al seu pare en les feines del camp. Una vesprada de tardor, quan el sol estava a punt d'amagar-se, Ramonet anava a regar uns daus de carxofes quan va caure una sèquia i es va trencar el braç.
Bien, quiero la foto de Ramonet. Conxeta, en Rubén, darle la ca a l'Hospital de Villarreal. Quan va passar un temps i Ramonet ja estava bé, la seva dona es va inventar una cançó que parlava del que havia passat. Del matí a l'altre li entraven moltes ganes de menjar figues i albercocs. I li deia a Ramonet quan estava dormint: Ramonet, per favor, dur-me figues i albercocs. Tantes nits li va córrer el mateix que va acabar inventant-se una cançó per a cantar-li al seu amic. De tota la contornada. I això és tan veritat com que el conte ja s'ha acabat. Molt bé. 1, 2, 3. ¡Ole!